Bona vesprada i benvinguts de nou ací en Connexió. En èpoques de Nadal, la solidaritat és una de les facetes, sens dubte, més importants, al igual que és també la de, oferir regals, sopars, dinars i moltes coses de les que fa dies ja que estem xerrant. Anem a conèixer una iniciativa solidària que està desenrotllant-se a la ciutat d'Alacant amb unes dones que estan teixint unes bufandes que podien qualificar de solidàries. I Mariajo ens ampliarà més detalls d'esta informació. Mira, esta és una causa molt bona i molt positiva i també molt original. Tu també, Mariajo. Es tracta de teixir bufandes. Jo també. Tota pedra fa paret. Escolta, aniré a Espallet, però això contribuïx, tot ajuda. Totes aquestes bufandes que estem teixint i aquestes que ja tenim fetes aniran als sense sostre, a col·lectius de persones que passen la nit i el dia al ras. Li seran donades a través de Creu Roja. La iniciativa parteix del col·lectiu Amo el Amigurumi, un grup de gent, de xics i xiques que s'han unit i s'han trobat a través d'internet i que han decidit ser solidaris estos Nadals fent una de les coses que més els agrada, és a dir, fent un de ganxo. Nosaltres estem en la botiga i Punto, molt a proper de la plaça de Gabriel Miró, i tot aquell que vulgui apuntar-se pot també ajudar-nos a fer la seva bufanda solidària. Després vos conté més coses d'esta iniciativa. Molt bé, Mariajo, moltes gràcies. Després tornarem amb tu a veure.